la utilització per part del grup de Convergència i visiblement per part de l'alcalde de tota la informació que han obtingut des de converses amb Foment, des de converses amb la Generalitat. Ells han traslladat el que han volgut, de la manera que han volgut i com han volgut. Llavors nosaltres els retirem absolutament tota la confiança en aquest aspecte, perquè no és un interlocutor vàlid i nosaltres això ho podem demostrar. En el moment que ell, en el mes d'octubre, va a Madrid i es dona com a gran bombazo el soterrament del quart cinturó al pas per una zona de Cambrils, perquè de l'altra zona no se'n parla, només amb l'objectiu del soterrament, apareix un plan que segurament ells havien aconseguit. El fet és que aquest pla no es demana en aquell moment, en el mes d'octubre, i així teniu la documentació, i sobre aquesta permisa del plan o les converses Fomento, que després Fomento d'aquí, la delegació de govern, no en sap res, tot això es fa un tractament molt mediàtic, tornem insistentment, demanem aquest plano, i aquest plano, quan se'ns dona, que se'ns dona el dia 18 de gener, comprovem que aquest plano posa data juny de 2006. És curiós, no? Perquè dius, a veure, tot aquest tractament, tot aquest buf mediàtic, doncs només respon a una idea, que és, tant el senyor alcalde com el seu grup volien el protagonisme d'una cosa que realment no sé si valia la pena. Però, a part d'això, la seva conducta com a interlocutor, el que ens fa treure-li la confiança és que es van tancant temes. Per exemple, quan s'aconsegueix que la senyora ministra o secretària doni el tema, li fa agafar el compromís o li diu que hi ha un compromís, tot i així no s'ha plasmat en cap paper i encara ja veurem què passa amb tot el tema, per la televisió i els medis de comunicació diuen Viladecavalls està content. Doncs denunciem que devia ser el senyor alcalde i el seu grup el que estava content, perquè tots els altres no estem contents, perquè només centrava la seva actuació en el soterrament i fins i tot és qüestionable que aquest soterrament ja no existís. Vull dir que el seu protagonisme, les seves ganes de ser protagonisme, li fan perdre una mica la visió del que realment se li havia encomanat que defensés, que eren els interessos de Viladecavalls, i a més ho tenia fàcil perquè tenia les dues mocions, vull dir que no cal ser un gran expert per inventar altres mesures, i això ho aparta i ell va només entorn a aquest motiu. I ja, per últim, doncs diu, reivindicar que ell sempre s'ha fet, ha dit i ha publicat que té el recolzament de tots els grups, això no és cert. Sí que és cert que en el moment que ell va plantar i va dir les expropiacions no es faran fins que no hi hagi un compromís en ferm o un paper, que sembla ser que ja hi era, no tiraran endavant. En aquell moment sí que totes les forces li donem el suport, però va ser un suport puntual. En tot aquest procés s'ha de dir, que almenys parlo per nom d'Esquerra i em sembla que parlo per nom de tots, no se'ns va consultar prèviament quines reunions es anaven a fer, no se'ns ha consultat prèviament què es anava a negociar, amb qui es anava a negociar, amb quines institucions es anaven a parlar, amb quina administració és el que es demanava cada cosa. O sigui, nosaltres ens han mantingut al marge. Només ens han fet servir de comparsa per demostrar a tot el veïnat i els medis de comunicació, i aquí ha convingut que aquí l'Ajuntament anava junt. Doncs no. I ho denunciem ara? Doncs sí, perquè el que tampoc volíem fer és que a veure com s'acabava tot el tema, perquè no fos cas que encara fóssim un impediment.